El PSC ja respira tranquil després de la investidura més moguda de la història recent de Catalunya. Els socialistes, però, mantenen l'hermetisme de les darreres setmanes i declinen fer cap valoració fins que Illa no juri el càrrec i sigui oficialment president de la Generalitat. La tensió mediàtica, però, passa per una altra banda i té més a veure amb l'afer Puigdemont. El seu retorn de l'exili 7 anys després i la seva immediata desaparició van sacsejar el tauler polític català. L'estratègia de l'expresident va aprofundir en les complicades relacions entre Junts i Esquerra. És evident que hi ha una formació política, un grup parlamentari que ha canviat de bàndol, l'Esquerra Republicana de Catalunya, amb qui havíem treballat i col·laborat tenint en compte aquest objectiu compartit de la independència, ha decidit investir un president que va ser dels que més suport va donar al 155 i aquella repressió que va viure Catalunya. Nosaltres tenim molt clar que el nostre projecte, el nostre horitzó nacional és la independència del nostre país i que per aconseguir la independència necessitem ser més i necessitem ser molts. I aquests molts també inclou els companys de Junts per Catalunya, amb qui caldrà recosir confiances, amb qui caldrà recosir doncs, aquestes relacions, perquè sense ells tenim molt clar que no aconseguirem l'objectiu. La divisió entre Junts i Esquerra, però, és evident. Una falta d'entesa que es fa palesa també en relació a un dels temes més espinosos al Camp de Tarragona, Hard Rock. Els republicans defensen que no és el seu model i celebren que els promotors no tinguin privilegis fiscals, mentre que Junts argumenta que és un projecte bo per al territori, que simplement s'ha d'actualitzar les necessitats d'ara. Hard Rock ha jugat un paper clau en relació als moviments polítics dels darrers mesos i continua sent un tema de debat, tot i que els pactes del PSC amb Esquerra i Comuns dificulten en la seva materialització, no la impossibiliten. PP i Vox, però, donen el projecte per perdut i lamenten haver desaprofitat el que consideren una oportunitat històrica. Perdem una de les inversions més importants del Camp de Tarragona. A partir d'aquí, el discurs de Salvador Illa no ha dit res. No ha parlat de cap inversió a Tarragona. Tenim problemes molt seriosos a Tarragona. Tenim que impulsar Tarragona com una font de l'hidrogen verd. Tenim que moltes coses que des del Partit Popular estem disposats a treballar, però en canvi el senyor Illa és que no ha explicat absolutament res. Este acuerdo entre comunistas, entre comuns, entre Esquerra y entre el PSC no va a traer nada bueno a la demarcación de Tarragona, la demarcación que sufre el mayor desempleo de toda Cataluña. Entre otras cosas porque, por ejemplo, con el proyecto del Hard Rock, que nosotros valoramos positivamente con ciertos aspectos críticos, ciertamente. Es decir, no solamente ponderamos el asunto del juego, sino que pensamos que todo lo que rodea al Hard Rock en cuanto a complejos deportivos, complejos hoteleros, restauración, iba a generar muchísimos puestos de trabajo y, por tanto, era una cosa positiva. Més enllà que Hard Rock ha marcat les negociacions d'investidura, el Camp de Tarragona té entre mans molts altres projectes que poden marcar la legislatura i que no estan exempts de polèmica. Ara falta per veure si el nou color del govern facilita o no la seva materialització.